Andorra, el país de 7 estrelles, té molts atractius. Un d'ells, la neu a l'hivern. Andorra és coneguda des de ja fa molt de temps per aquest gran atractiu blanc que són les seves pistes d'esquí. Amb gairebé 300 quilòmetres de pistes, ofereix tota mena de possibilitats per totes les pràctiques de lliscar sobre la neu. L'esquí alpí, l'esquí de fons, les raquetes, els esports d'aventura, els trineus de gossos, les motos de neu, el freestyle, la planxa de surf. Fins i tot està acollint competicions internacionals. Us convido a descobrir amb nosaltres aquesta fantàstica aventura que és l'Andorra Blanca. Som-hi! Per esquiar a Andorra només fa falta que vingueu vestits. I també, si voleu roba d'esquí, la podeu comprar a les botigues del país. Però el que no us heu de preocupar és pel material, perquè amb establiments com aquest us poden subministrar tot el que fa falta, tant per la pràctica de l'esquí normal, com els que voleu fer surf o voleu fer esports d'aventura. Raquetes, esquís, planxes de surf, botes, tot el tindreu aquí al vostre abast. Per tant, l'únic que cal és la vostra presència. Ja estem equipats, ara ens anem a menjar tota aquesta neu de Gran Valira. Preparats? Encara que no esquis, encara que no practiquis el surf o l'esquí alpí, també t'ho pots passar bé a Andorra, també t'ho pots passar bé aquí a Gran Valira. Una de les activitats que hi ha són les activitats d'aventura, com per exemple un passeig amb gossos de trineu, el mushing. I ara és el que la Lourdes practicarà, perquè mentre ella ho fa, jo m'aniré a fer un tomet. Anem, Lourdes? Et fa il·lusió o què? Hope
És molt agradable el poder gaudir d'un dia d'esquí i, quan estàs cansadet, poder gaudir del sol que fa a Andorra, el sol mediterrani amb un entorn alpí. A la terrasseta del Igloo Hotel de Grau Roig, aquestes coses es poden fer. I després seguirem esquiant. Més enllà del pic del Cubil, continua aquesta gran estació. És el sector de Soldeu, del Tarter, del Forn. Una preciositat de pistes. Tot un domini que no te l'acabes en un dia, per això et convidem que et quedis a dormir a Andorra. Ens trobem a Vallnord, al sector de Pal, a dalt de tot del pic del Cubil. Vallnord comprèn les estacions de Pal, d'Arinsal i d'Arcalís, a les parròquies de la Massana i d'Ordino, i estan obertes tant a l'hivern com a l'estiu. Aquí teniu el plànol descriptiu. Estem aquí per provar coses noves, coses que Andorra ens ofereix. Avui provarem baixar per una pista d'esquí en bicicleta. Com ho farem això? Ara us ho explico. Ens acompanyeu? Baixarem amb una snowbike, una bicicleta de neu, que és això que tinc aquí entre les cames. És molt divertit, és molt còmode i pots derrapar com amb uns esquissos. Mireu! Ara podeu veure els tres tipus d'esquí: l'esquí, la planxa de surf i l'snowbike. Allí on la bici no arriba, arriben els teus peus que van amb petits esquís. Però és una sensació molt nova, molt agradable i sobretot és diferent. Això és molt divertit! Això fins i tot pot ser contemplatiu. Com fer un passeig en bici.
De fet, un dia tranquil és com gaudir del paisatge d'Andorra 2 vegades. Però si vols accelerar, també pots! Trobo que l'snowbike és molt segur i penso que és perquè estem a sobre de 4 punts. Primer, l'esquí de davant, que veieu que és el que marca una mica la direcció i porta el manillar. Un esquí a cada peu, per això fan falta botes d'esquí, perquè bàsicament és el que també t'ajuda a controlar. I finalment, la cua de l'snowbike, o aquest esquí que hi ha darrere, que és sobre una ballesta i és el que derrapa. I això fa que en lloc de 2, estem a sobre de 4, i pots fer el que et doni la gana, veieu? S'aixeca, i avui perquè no estic d'humor, però si no, hagués fet algun salt. Andorra és coneguda per la seva neu. Heu tingut un tastet de coses diferents que es poden fer a sobre de les seves pistes. Us agraïm que ens hagueu acompanyat una vegada més a Andorra, el país de 7 estrelles. Andorra, el país dels Pirineus, on sempre sereu benvinguts.